Ay, José, así no, por favor. Ay, José, hazlo otra vez. Ay, José, así no es. Ay, José. Prou! I a este què mosca li picó? Ai, no ho sé, està molt estrany des que tu vas marxar. Fa una setmana que s'ha enganxat el culabrot. Jo no m'he enganxat a res! Escolteu, només miro aquesta porqueria de culabrot perquè surt un amic meu, entesos? Però si tu no tienes amigos. Dani? Edu? Jo sóc l'Eduard, un amic d'en Dani, de l'institut. Eduardo. Què passa? No, nada, que soy ciego. Hosti, sec? Sí, bé, de fet és quasi sec. Quasi? Deficiente visual, para ser más exactos. I això què ve a ser? Ah, que del ojo derecho no veo nada. Del izquierdo un poquito, casi nada. Y del ojete veo que te cagas. Adolfo! Et juro que et volia venir a veure després de l'accident, però em feia no sé què. I anava passant el temps i cada cop em feia més vergonya. Mira, jo també podia haver provat de buscar-te, però no volia que ningú em veiés així. Mare! Oh! Que tinguem discapacitat física no vol dir que siguem discapacitats emocionals. ¿Y qué me dices de Vero? Es que hasta un friki como tú podría ligar si te lo propusiera. Lo que pasa es lo de siempre, cariño, que tienes que echarle morro, quererte un poquito más y no quedarte ahí rodeado de recuerdos que no van a volver. Soc feliç amb els meus records, i ara que puc recuperar-los no penso deixar-los escapar així perquè tu m'ho diguis. La saga completa de Superman? I amb vídeo? He pensat que podríem veure les 4 pel·lícules seguides i afartar-nos de crispetes com fèiem abans. Però tu tens vídeo? Ho conservo tot a la meva habitació i encara tinc en vinil la discografia completa d'en Freddie Mercury, 2 consoles amb més de 300 jocs i ara fliparàs, l'MSX amb una pila de videojocs. I de cartutxo o de caset? De cartutxo, encara tinc la nissaga completa del Nemesis, amb el Salamander inclòs i 2 joysticks per jugar a dobles. Tio, no, el nostre joc preferit! Fins que va sortir Street Fighter 2! Encara el tinc! Vols que anem al meu quart a fer unes partides? Sí? Però què hi ha de dolent en mirar unes pel·lis i menjar unes pizzas amb un amic que fa més de 18 anys que no ens veiem? Que no es un amiguito cualquiera precisamente, que es el tío por el que viene suspirando media vida. I una merda, que jo no sóc maricón. Diversitat funcional? Sí, és una altra manera d'anomenar les persones que no funcionem com la majoria sense fer servir paraules en sentit pejoratiu. Com per exemple, incapacitat, disminuït, minusvàlid, esgarrat, mongòlic, totet... Que sí, home, que sí, que ja t'he entès, que no sóc subnormal. O són normal. Ah! Ah! Què passa? L'Adolfo, que ha entrat a l'habitació i ha començat a tocar-me. Bueno, mijo, yo no tengo la culpa de vivir en un continuo cuarto oscuro. Sentí un bulto en la cama y quería saber qué coño era. No era un coño, precisamente, lo que tocabas. Hola! ¡Ay, papá, la vieja! Però que voleu que em mori d'un altre atac de cor? No és el que sembla. Ah, no? I què és, doncs? Què és el que sembla? Pues, ¿qué va a hacer, señora? Lo que sembla. Un tío en pelota.